De acuerdo en el reglamento de honores de la ciudad y además cree que tocaba y va a ser un elemento también de consenso entre estos tres grupos políticos que formen parte del ayuntamiento, él oferirá a la familia que pudiera tindre es mateixos honores que va a tindre el fill predilecte, Vicent Llorenç Poy. Ells van considerar que el día de ir y el matí de hoy volien que estiguieran al tanatori para que pudieran visitarlos la gent més allegada, las familiars, els amics, y posteriormente pues, a les 2, de 2 a 4 y mitja, que trasladaremos a la iglesia arciprestal para hacer el soterrament, el funeral, que pudiera estar en el hall de l'Ajuntament como exalcalde que va a ser de la ciudad. Respecto a la figura de Batiste Carceller, pues sí que me agradaría trasladar pues, el nostre reconeixement a una figura que cumplía tres perspectives molt importants. La primera, des del punt de vista personal, pues tinc que dir que he tingut una relació personal molt estreta quan la vaig tindre en Vicent Llorenç Poy. Tinc que dir que és una de les primeres persones, igual que Vicent, que va visitar el despatx d'alcaldia quan vaig prendre possessió i al que vaig demanar molts consells per al govern que me venia per davant. Vull recordar que va ser un alcalde, que el primer alcalde democràtic de la ciutat de Vila-real, de esta etapa democrática, de esta nueva etapa, de la última etapa democrática de España, que va intentar, y si no va a hacer, contar en tots. Van a haber muchos alcaldes en el año 79 en España, pero tots no van a contar en tots. Batiste va a tener la sort y la habilidesa también de poder gestionar un govern molt complicat, en el que n'hi havia molt que fer, en el que estava tot per fer, en el que n'hi havia que consolidar la democràcia, on va comptar inclús en la col·laboració en regidories i en responsabilitats del Partit Comunista o del Partit Socialista. És a dir, va ser un alcalde integrador i per això pues, és un dels elements que n'hi ha que reconèixer-li. I després, evidentment, des del punt de vista de l'aportació cultural a la ciutat, l'estima per la seva ciutat, per els símbols, pues desde luego es indudable, ¿no? Desde la presidencia de Juizos, la recuperación de las festes en Vila-real. Bueno, yo creo que durante este año también se anirán coneixent muchas cosas que mucha gente de Vila-real no coneix de un personaje tan importante como va a ser Batiste para la consolidación de la democracia y el retrobament dels vila-realencs después de una etapa tan complicada como va a ser la dictadura y la guerra, evidentemente. Una vida en plenitud, dedicada amb tota l'estima del seu cor al poble que el ve a néixer un 27 de febrer de l'any 1937, en temps de grans preocupacions que donaria pas un dia no llunyà a volgudes esperances.
primera casa de la congregación y última visión de iglesia que veía Batiste desde el seu piset, era que el Señor, per la creu redemptora, li dona el guardó que li falta, el guardó de la vida eterna i resulta.